D'altra banda, Junts per Mataró ha reivindicat l'acord d'estabilitat que manté amb el govern en minoria i es penja la medalla dels projectes que han sortit de l'aliança amb el PSC i en Comú Podem. La posada en marxa del nou cos d'inspectors o haver esgarrapat 2 milions d'euros del pressupost per destinar-lo en la millora de la via pública en són alguns exemples. El partit ha defensat que, tot i ser un acord atípic que els allunya de la zona de confort, l'entesa posa de manifest la seva voluntat de ser extremadament útils des d'una oposició constructiva, diuen. Els 3 regidors de la formació han rendit comptes avui davant la militància en una assemblea, una trobada que també ha comptat amb una de les figures més visibles del partit a nivell nacional, el president del Parlament, Josep Rull, que també ha elogiat la feina feta a l'executiva local. És una manera de fer política insubornablement constructiva, positiva, no des del lament, no només des d'allò que ha de fer l'oposició, ells ho fan de manera excel·lent, que és marcar el govern, sinó en determinats temes liderar i formar part també de la solució i ser una formació extraordinàriament útil. Nosaltres tenim un pacte relativament atípic, si veiem els precedents que tenim a Mataró amb el govern municipal, en el qual no entrem en una zona de confort, com poden fer altres partits, i comencem a lluitar punt per punt, com sigui tenir un servei de llicències per la ciutat, com poder tenir un cos d'inspectors per la ciutat que ens alliberi a la policia local, com pugui seguir o tenir temes urbanístics, com puguin ser la reforma de Can Cruzate o d'altres, per mantenir viu aquest acord